Serà el proper dimecres 15 de març quan es col·locarà la primera pedra i es posaran en marxa les obres per la futura residència per gent gran de Bellavista. Un nou equipament ubicat en aquest solar al carrer del Terme, proper a l'Hospital de Granollers, que funcionarà com a residència i centre de dia. En total, l'edifici tindrà 5.000 metres quadrats distribuïts en 4 plantes, on s'hi ubicaran 110 llits de residència. Un 25% de les places seran privades. La resta, un 75%, seran públiques, de les quals el 50% seran publicoconcertades i el 25% totalment públiques. Pel que fa al centre de dia, comptarà amb 25 places. Al juliol, el ple de les Franqueses va aprovar l'adjudicació per la construcció i la gestió d'aquesta residència a l'empresa Entitat Residència Tercera Edat Lunada, que és qui ha redactat el projecte de l'edifici i executarà les obres i, un cop en funcionament, gestionarà el servei. La construcció i adequació de l'edifici tindrà un pressupost de 8 milions d'euros, dels quals 7 els aportarà l'empresa i un l'Ajuntament, que en serà l'administració titular. El 22 de març, l'Ajuntament i l'empresa que gestionarà el projecte han organitzat una trobada perquè el veïnat pugui conèixer de primera mà tots els detalls d'aquesta futura residència i centre de dia.